Us estava esperant. He vengut tan ràpid com he pogut. On us hem malalt? És en el sofà. I me té molt preocupada. Xurri, ha arribat el doctor. Che, què passa, xiquet? Agarra un pla d'esta paella, doctor. Che, va, che. Me caga en la mare que em va parir. El meu burro que atacó. És greu, doctor? Sap molt de greu, però té tots els símptomes de tenir valencianitis. Valencià! El meu home! Però si és mallorquí de soc arrel. Ai, quina desgràcia! No vos preocupeu, és un virus molt comú. Jo xerraré amb ell. Com vos trobeu? Estic content, però una mica rebenta. M'he passat tota la vespre posant manises a la façana. Què? Rajoles! Nen, escoltau, Vicent. Vicente! Escoltau, Vicentet. Vos sabeu que no vos trobeu bé. Pesillita! Agarra un plat d'esta paella, doctor! Vicenç, què te passa? No ets tu? Ai, en Vicenç! Jo sóc Vicentet, aquí i a la Xina popular. Doctor, digueu-li qualque cosa, per l'amor de Déu. No se pot fer res. Els has bufat en caldo gelat. Sí, esta paella és mel de romer. M'agrada. Doctor, què fas? Què de veres, com si menjares peres i les cagares senceres. S'ha contagiat. Au, cacau, ves i tira a fer la mà. Auxili! Doctor, no li faci cas, eh? És una figa molla. Com es nota que no és valencianota, eh? Mon valencià, visca el valencià, és el millor.